Ja s'han reiniciat les obres de construcció del nou mirador parc del carrer de Santa Rosalia 91, cantonada amb carrer Fastenrat, a la Teixonera. Els treballs consisteixen en la construcció d'un mirador a la part alta del solar amb l'eixamplament de la vorera, la millora del paviment i la incorporació de mobiliari urbà i punts de llum. El projecte permetrà augmentar les zones verdes en un barri on hi ha molta densitat d'edificacions, així com millorar l'accessibilitat. Precisament en aquest punt hi havia el bloc d'habitatges que es va haver d'enderrocar el 2017 per risc d'enfonsament i que va obligar a reubicar una quarantena de veïns. L'obra s'emmarca dins l'àmbit d'ecologia urbana del Pla de Barris per promoure espais de trobada a través de la millora de l'espai públic i es preveu que estigui enllestida en 2 mesos.